Els xiquets i xiquetes d'Ontinyent han passat una vesprada molt divertida i animada amb l'espectacle infantil Feretes i Cançonetes, el mag Nacho Diago i la banda de rock Ramonets, grup reconegut per la seva trajectòria en adaptacions de clàssics del rock per als menuts, amb un espectacle que conjuga el rock i la didàctica amb molta animació. Aquest any, com a novetat, hem portat a Feretes i Cançonetes amb tota la part de la ludoteca dels jocs que els xiquets i xiquetes estan jugant, que a banda i simultàniament tenim l'actuació de Nacho Diago i després de Ramonets. Junten les seues famílies a la recentment remodelada Glorieta, els menuts han gaudit de música, jocs, activitats, festa i molta marxa. A més, han pogut participar també a la ludoteca i als tallers programats. Està consistint en fer una bola d'arròs per a fer malabars. A la pilota i ja tens que tirar tots els bolos. A un joc que m'agrada molt, que és que te poses els peus i vas fent rodar la boleta. Feretes i Cançonetes arriba a Ontinyent avalada per la seva presència a escenaris de la talla del Palau de la Música de València. Per la seva part, Nacho Diago va fer palès la seva àmplia experiència, com per exemple amb la seva participació a diversos programes de televisió, obres de teatre i curtmetratges. Porque se necesitaba que se abriera este espacio ya hace tiempo y que estuviera acondicionado y que estuviera tan abierto. La verdad es que me ha gustado mucho cómo lo han hecho y lo que es la actividad está muy bien. Muchas actividades, luego música y la verdad es que es una cosa que está muy bien lograda para los niños. Per a vindre així els xiquets i gaudir la vesprada de festes, molt bé. Totes les activitats, el concert, la màgia i de categoria, de meravella. Sempre que preparem i programem actuacions per a xiquets, per als més menuts, sempre són un èxit i una vegada més ho hem demostrat. Esta activitat s'inclou dins de la programació que l'Ajuntament d'Ontinyent ha preparat destinada a públic de totes les edats. Una burra que